Però presenteu-vos primer, Presenteu-vos, dieu qui sou. Qui sou? Qui sou vosaltres? Mi nombre es A. Yo Marius. Yo Alba. Yo Aitor. Yo Alejandro. Yo me llamo Gino. José Ángel. Yo José Jiménez. Y vamos a hacer un teatro de un cocodrilo, de un pato, de una granota y un conejo. Y de tortugas. ¿Y de ti qué? De un cocodrilo. Com se diu el conte que ens aneu a contar? Monty. Monty. Sabeu que estos xiquets no saben qui és Monty? Es un cocodrilo. És un cocodril? Ara els xiquets de 5è A ens van a contar als xiquets de 3 anys el conte de Monty, que és un conte d'un cocodril. És un conte d'un cocodril. Ara mireu els xiquets que vos van a contar el conte. Mireu-los, mireu-los. 1, 2 i 3. Ja podeu començar. Cada matí, Artur el conell, Doris la nega i Tom la granota anaven a l'escola junts. Quan arribaven al riu buscaven a Monty. Monty sempre estava dormint i roncava. Mira. Desperta, Monty, avui és dia d'escola. Què? Altra vegada? Si necessitem transport perquè els llibres no es mullen. Va, tots a la meva esquena. Pujaren a l'esquena de Monty i ell travessa el riu nedant. No et neguegis tant, Monty. Més cap a la dreta, Monty. Ves un poquet més de pressa, Monty. Quan arribaren a l'altre costat, Doris, Artur i Tom se n'anaren a l'escola. Monty torna a dormir-se.